A l'abocador de Canaputxa a Eivissa li queden només entre 5 i 8 anys de vida. S'hi fan obres per condicionar ja la darrera cel·la i quan s'ompli s'haurà de buscar una alternativa. El Consell encara no ha decidit res, però una de les possibilitats és construir una planta incineradora de fems que generi energia elèctrica. Canviar el residu a Mallorca per valorització energètica, valorar si es pot construir aquí una instal·lació de valorització energètica o fer ampliació de l'abocador. L'allargament de la vida de l'abocador depèn en bona mesura del reciclatge, per això es va inaugurar fa un any i mig la planta de triatge, que ha permès reduir en un 60% l'entrada de residus a l'abocador. Separa el fems amb un modern sistema de visió artificial, però si els envasos no es tiren al contenidor groc, arriben més bruts i no tenen el mateix valor. Como lo que hacen cada uno en su casa, no hay máquina que pueda separar los materiales. Las máquinas ahora mismo tienen un grado de tecnología muy importante, pero no son efectivas al 100%. A la planta també es produeix biogàs amb els llots de depuradora i la matèria orgànica del contenidor marró, que genera energia elèctrica per alimentar les instal·lacions. Un material del qual se n'obté també compost, que encara no es distribueix als agricultors perquè està en prova. A més, hi ha ajuntaments com Santa Eulària i Sant Joan que encara no han posat en marxa els contenidors de matèria orgànica. El Consell quiere hacer unas pruebas con los agricultores, presentárselo a los agricultores para que vean un poco el potencial que pueden tener. De momento tenemos poquita materia orgánica porque esos digestores están preparados para hacer 20.000 toneladas al año y tenemos, el año pasado tuvimos unas 6.600, este año ya está aumentando, ya se nota que la recogida selectiva va teniendo éxito. Todavía hay algún ayuntamiento que le falta por implantar, que cuando implanten pues tendremos más éxito. L'objectiu que marca Europa és que només el 10% del fems acabi a l'abocador el 2030, ara arriba un 40%. Tot i que els ciutadans reciclen cada vegada més, encara no és suficient i falta molta conscienciació. Encara són molts els que tiren residus perillosos al contenidor gris. L'any passat es van produir incendis per bengales. L'any passat tenim problemes per les bengales, que al prensar-les s'incendien. No las ves porque igual se quedan dentro de la bala y poco a poco hacen un incendio como el que tuvimos el año pasado. Los móviles, las baterías de móviles también, de litio, también se incendian cuando las prensas. Sacamos una tonelada al mes de teléfonos, tablets, teclados, etc. Y luego, sobre todo, aparecen bombonas de butano, extintores. Esta semana hemos tenido un extintor que salió volando por el triturador, salió volando hacia el techo y, bueno, pues si pilla un trabajador lo mata. Hace dos semanas una bombona de submarinista. Las sartenes aparecen en cantidad de sartenes. Que és fàcil separar-les i llevar-les a la deixalleria. Un altre residu que han detectat recentment són aquestes ampolles d'òxid nitrós, el gas del riure. Aquest òxid nitrós ens comença a arribar des que s'han obert les discoteques i és un material que ve encapsulat amb una mena de càpsules de ferro. Amb l'arribada de la temporada es dupliquen les tones mensuals de fems de contenidor gris, de 4.500 a 9.000, i s'incrementen els envasos, com per exemple les llaunes de cervesa. Un exemple que demostra que pels residus es pot conèixer com és la societat que els genera.